Ahir al vespre es va fer la presentació pública del candidat sorgit del procés de primàries que Solidaritat Catalana per la Independència havia engegat fa uns dies a Vilafranca. Es presentaven dos candidats que optaven a encapçalar la llista, d'una banda Salvador Busquets i de l'altra Quim Vidal. El primer va aconseguir el suport del 57% de les persones que van participar-hi, mentre que el segon es va quedar amb el 43% dels vots dels adherits de Vilafranca. Per tant, doncs, ahir es feia la presentació tant de Salvador Busquets com dels 10 primers noms de la llista de sí a la capital de l'Alt Penedès. Vidal serà el número 2 i Fèlix Simón el 3. Tanquen els 5 primers llocs Astrid Barquer i Anna Busquets. El mateix Salvador Busquets parlava amb la premsa en acabar la presentació, ressaltant que les línies directrius del treball de Solidaritat passaran per aconseguir una majoria social que aposti per la independència, potenciar la participació ciutadana en els processos polítics, impulsar la regeneració política també a nivell municipal i lluitar contra l'expoli fiscal que pateix Catalunya i que també afecta Vilafranca. Comentava Busquets que dels 22.000 milions d'euros que perd Catalunya, uns 116 milions correspondrien a Vilafranca. Llavors, hem dit que si a Catalunya ens expolien 22.000 milions d'euros a l'any, si això ho traspolem o traslladem a la situació de Vilafranca, Vilafranca representa un 0,53% dels catalans. Per tant, d'aquests 22.000 milions anuals que expolien a Catalunya, en els vilafranquins ens estan expoliant 116 milions d'euros cada any. És una quantitat esgarrifosa i s'han de fer i prendre mesures per evitar que això vagi a més. Des de sí consideren que amb aquests diners es podria tenir per la capital de l'Alt Penedès polítiques per als joves, la gent gran i el manteniment dels llocs de treball de les empreses vilafranquines. I intentar reconduir-ho cap a una situació que ens permeti poder invertir més amb la gent gran, en els joves, que són el futur del nostre país, i sobretot poder invertir per conservar els llocs de treball de les persones de Vilafranca i a les empreses de Vilafranca. De moment s'han donat a conèixer els 10 primers integrants de la llista de sí per Vilafranca i en els propers dies s'ha de fer la votació que ha de decidir la resta de llocs de la candidatura.